El Festival Portal Blau de 2021 recupera certa normalitat després que l'any passat es reduís a la mínima expressió per efectes de la pandèmia. Es celebrarà entre el 15 de juliol i el 17 d'agost. Creix en número d'espectacles fins una vintena. S'incrementen els espais on es programen actes, amb la incorporació del Clos del Pastor i el Cementiri Mariner. Creix en diversitat de disciplines artístiques, amb la recuperació de la dansa i la poesia, i creix en serveis pels espectadors. Al Fòrum Romà hi haurà servei de restaurant. Pel que fa a les activitats, els concerts ocupen l'eix central. 6 concerts al Fòrum i 6 més a la Mar d'en Manassa. Al Fòrum, entre el 6 i el 15 d'agost, hi actuaran Maria Arnal i Marcel Bagés, Andrea Motis amb Randy Greer, El Pot Petit, Oques Grasses, Manel i Miqui Núñez. A la Mar d'en Manassa, del 29 de juliol al 3 d'agost, hi passaran La Faula d'Orfeu, Su, Manu Guix, Judit Nederman, Alba Carmona i Dafne Cartaràs. A banda dels concerts, es destaquen les produccions pròpies del festival. Cristina Torres és la directora del Portal Blau. De la programació destaquem les fortes sinergies que s'han creat en els artistes que participen, és a dir, molts dels artistes de les activitats que programarem aquest any al festival són estrenes absolutes, són activitats fetes a mida pel Festival Portal Blau i després també l'actuació de la Dafne Cartaràs, que és la primera vegada que actua al nostre país. Destacar també en quant a sinergies, el fet de que dos dels festivals més importants del nostre territori, el Festival Sismògraf i el Festival d'Olot, hagin volgut col·laborar amb el nostre festival en dues de les activitats, la del 25 de juliol amb el Magi Vine i amb Manuel Forcano, la conversa que tindran, i després també l'actuació de dansa als Jardins de la Muralla Grega de Cossoc. La d'enguany serà la 14a edició d'un festival que vol mantenir un ferm compromís cultural, social i mediambiental. Enguany tornarem a realitzar una sèrie d'accions, una sèrie de projectes, com ara donar un tant per cent de la recaptació de les entrades a diferents entitats socials, la creació d'una borsa de treball per a joves de l'Escala. La reducció, l'any passat va funcionar molt bé i ho vam poder aconseguir, la reducció de plàstics, la petjada ecològica que podem deixar en la celebració del festival és quelcom que va funcionar, que és possible i el repetirem, i ja per acabar el que ja treballem sempre, que és la defensa en la igualtat i la diversitat de gènere. L'edició d'enguany es presenta presidida pel lema «L'art és blau», frase de l'escriptor francès Victor Hugo. S'entén que el blau és un color especial que pot representar a la perfecció l'esperit de totes les arts. Sí, nosaltres creiem que el Festival Portal Blau té un nom meravellós. Portal Blau és això, la porta d'entrada de la civilització grega i de la civilització romana, però ho fa a través del blau, d'aquest mar, d'aquest blau que és un color tan evocat, un color tan manifest en l'art, i nosaltres fem al·lusió en tot el nostre cartell a aquesta potència creadora de creativitat i d'art que té el color blau. A nivell de serveis, el festival inclou l'obertura d'un màrquet amb productes de la Mediterrània per al cap de setmana del 16 i 17 de juliol, una passejada amb sorpreses i la millora de serveis als escenaris principals, amb un restaurant al Fòrum Romà i una zona de village a la Mar d'en Manassa. A la presentació del festival, a banda de la directora, hi han intervingut l'alcalde de l'Escala, Víctor Puga, la directora dels Serveis Territorials de Cultura Girona, Carme Renedo, i la coordinadora del Museu d'Empúries, Marta Santos. Escoltem per aquest ordre a Marta Santos, Víctor Puga i Carme Renedo. L'essència, la filosofia d'aquest Festival Portal Blau, aquesta essència mediterrània, també entronca directament amb el que representa Empúries, ja des de l'inici de les excavacions, aquesta mediterraneïtat que troben Empúries, doncs aquest element simbòlic de les arrels mediterràniques, les arrels clàssiques gregues i romanes. I que, a més, la filosofia del Portal Blau també s'avé perfectament amb els objectius i la voluntat del Museu d'Arqueologia de Catalunya aquí a Empúries, que estan ben exposats en el text que ha fet el director del nostre museu, que avui no pot, per raons personals, estar present amb nosaltres, de vinculació o aquesta voluntat d'afavorir la visita a Empúries des de moltes perspectives, oferint aquesta possibilitat de tenir diferents experiències, en aquest cas
lligades a la música, lligades a la poesia i altres arts escèniques que aquest any tenen una presència destacada en el cartell del festival. La cultura, que en la cadena segurament és la baula més feble, acostuma a ser-ho, des de l'inici del Portal Blau, el camí, són 14 anys d'història, el camí ha estat sinuós, hem hagut de fer algun revolt molt pronunciat, però des del convenciment que l'aposta per la cultura per part de l'Ajuntament de l'Escala i de tots els que ens heu acompanyat durant tot aquest temps era fruit del convenciment de que apostar per la cultura i apostar per una societat més justa, més culta, més rica i més cohesionada, no hem defallit en cap moment. I hem tingut entrebancs, deia el 2007, la pandèmia, aquest serà el segon festival en plena pandèmia. És veritat que l'any passat la situació era ben diferent, ara s'albira un futur una mica més optimista, jo diria un futur esperançador, i per tant tot això també ens il·lusiona de cara a presentar una nova edició del Festival Portal Blau de més categoria, amb més diversitat, amb més qualitat, podríem dir, que la de l'any passat, que es va fer en una situació molt i molt complexa. I és d'agrair que aquest 2021 vingui amb una força renovada, obrint-se a noves disciplines i presentant una programació que, més que voler fer una extensa agenda, està fent un intent molt afortunat de donar-li moltíssima qualitat. Penso que també és important aquest festival per aquest compromís que ella ha explicat, tant social com mediambiental com cultural. Un festival que organitza, que està tan ben acompanyat per poder fer un llarg camí, on hi ha l'Ajuntament, on hi ha l'equip de Tem Produccions, on hi ha el Museu d'Arqueologia de Catalunya. Evidentment, havia de tenir també el suport del Departament de Cultura a través de l'ISEC, però a més és que no és només que seria gairebé una obligació de les institucions ajudar-los, sinó que també penso que ens toca demostrar aquest agraïment per l'esforç, tant en temps de Covid com en temps ja d'una certa recuperació de la Covid, per fer aquest treball acurat per garantir que totes les mesures sanitàries ens tranquil·litzin i ens permetin gaudir de la cultura que tindrem aquests dies. La sorpresa de la presentació ha estat la presència del cantant Miqui Núñez, que ha interpretat un dels seus temes més coneguts. Les entrades per tots els espectacles ja són a la venda a través del web portalblau.cat.